El regidor de Turisme i Carreteres de Castellar de Nuc, Eduard Coronado, ha denunciat públicament avui que la matinada del dia 5 de gener uns 20 conductors van quedar atrapats a la carretera del Coll de la Creueta que va en direcció a la Cerdanya des de Castellar de Nuc. Aquest dia, durant la matinada, va nevar una mica. Cap quantitat important, però sí que va fer vent i això va acumular gruixos de neu en diversos punts de la via. Fins a 1,20 m. Aquest fet va deixar atrapats els conductors que no van poder passar i que provenien tant del Berguedà com la Cerdanya. El Servei de Carreteres de la Generalitat va enviar una màquina llevaneus de pala que no va poder obrir pas, ja que aquesta no tenia la prou força suficient i les característiques ideals per poder obrir aquest pas. Hores més tard va arribar una màquina de l'estació d'esquí de la Molina. Aquesta és de turbina i sí, està preparada per desfer la neu i obrir pas en uns minuts, com així va ser. La realitat era que a la carretera, per unes petites congestes d'un metre i poc d'alçada, que no és alçada ni és neu amuntegada, no es podia passar. I no és que no es pogués passar per la congesta, sinó que en el mateix camió llevaneus de carreteres no les va poder obrir. Per què? Doncs perquè, malgrat la professionalitat de la gent que hi està amb aquests vehicles, no tenen el material adequat per poder treballar o desfer aquestes congestes, no? Han demanat una màquina que ells no tenen. Això va comportar, doncs, que el mateix camió de la Generalitat, del Departament de Carreteres, quedés bloquejat davant d'una d'aquestes congestes, que és en allà on es van amuntegar tots els cotxes, fins i tot un vehicle dels Mossos d'Esquadra, que doncs testifica o diu doncs que veritablement la carretera era tallada i es podia travessar. El fet va acabar en el moment en què una màquina d'una empresa privada de la Molina, una màquina llevaneus, que no és ben bé una màquina llevaneus de les típiques de pala o cunya, sinó que és una turbina. Una turbina no és més que un gran ventilador, per entendre'ns, que el que fa és pessigar, mossegar la neu que hi ha amuntegada i l'escup per alt. En 10 minuts aquesta màquina va obrir la carretera. Eduard Coronado diu que la via marcava en dos punts que estava oberta amb pas de cadenes obligades. Això va fer que molts usuaris passessin per aquí, quan en realitat la via estava tallada per les congestes. Es dona la circumstància doncs, de que no és només el fet que deia a nivell econòmic, sinó a nivell de seguretat. Si aquest dia 5, aquests 15 cotxes que diuen els Mossos, també s'haurien de comptar els que venien de la Molina cap al Berguedà, perquè n'hi havia d'altres que van quedar en la mateixa situació. Si aquest dia és un dia que hi ha neu, de veritat, als voltants de la carretera, i s'aixeca el vent o torb, els cotxes, els usuaris, van veure que la carretera, el coll, era obert i que portant cadenes podien transitar. S'haguessin trobat amb un cul de sac, tant en un sentit com en un altre, que en condicions de baixes temperatures i de vent haguessin tingut molts problemes ja de seguretat aquests usuaris de la via. Està molt bé que carreteres digui que van aplicar el protocol corresponent, però la veritat era que la carretera no era oberta. El regidor creu que la Generalitat ha de tenir en compte que cal una màquina especial per poder obrir la via i obligar a l'empresa contractada a tenir-la i obrir el pas a primera hora del matí. Ara és el que considerem és que a nivell d'obres públiques siguin conscients de les seves possibilitats reals. Tornem a dir que és un any que no ha nevat, que no està fent mal temps, i el primer dia de mal temps hem tingut allà 15 cotxes penjats, gent que no ha pogut anar a treballar amb el greix econòmic que això comporta, turistes que ens han dit que mai més tornaran a fer servir aquesta via, val? I això ens ho han dit i tenim constància, i a més el que és a nivell de seguretat el que hagués pogut comportar un dia de mal temps en quan els usuaris diuen o perdó, constaten o veuen de que poden realment passar amb cadenes. L'Ajuntament de Castellar de Nuc no vol que la carretera del Coll de la Creueta es converteixi en la carretera de Coll de Pal, que gairebé sempre està tallada per les congestes de neu. Per aquest motiu, el consistori va enviar diverses cartes a la Generalitat el mes de novembre per demanar una solució. Cartes que, de moment, no han estat contestades.